del Brogit, com sabeu, va ser fundat l'any 1980 per un grup de persones desitjoses d'investigar, divulgar la història local i contribuir a la integració dels diversos nuclis del municipi a través d'un nexe comú com és una revista en la qual tothom en pot ser autor i protagonista i veure-hi reflectit a la seva vida quotidiana. El naixement de l'entitat l'hem de situar en el marc històric de l'efervescència política, social i cultural que es va viure en els primers anys del règim democràtic, quan les institucions estaven iniciant en el seu paper de construir un nou país en el marc de la llibertat. Ja des dels seus inicis, la voluntat del Brogit era de ser una revista informativa de caràcter supramunicipal. Així ho resa ja el seu subtítol de l'època, periòdic informatiu de Castellbell i el Vilar amb corresponsalies a Marganell i Rellinars. Fins al gener d'aquest 2024, el Brogit s'ha mantingut actiu fent 11 números anuals. En total, 493 revistes aparegudes mes a mes. Només amb la interrupció dels mesos de març i abril del 2020 degut a la pandèmia del Covid-19. L'any 2018, un grup de membres de l'entitat va iniciar una recerca de memòria oral centrada en la vida de les pageses dels pobles de la cara nord de Montserrat, que pujaven a vendre fruita, verdures i el tradicional mató al monestir de Montserrat, conegudes com a matonaires. Com a resultat d'aquesta intensa investigació, l'any 2023, l'any passat, ara fa just un any, es va presentar un documental titulat Roques, tota muntanya llegendària sempre té les seves amazones. Al cartell. El documental ha estat presentat i s'està difonent arreu del territori. Aquesta mateixa setmana, sense anar més lluny, va projectar-se a Vic i el proper dilluns, si algú no l'ha vist, té l'oportunitat de veure'l a la Biblioteca de Sant Vicenç de Castellet. Aquest darrer any 2023, i amb el suport de la Coordinadora de Centres d'Estudis en Parla Catalana, s'ha realitzat un curtmetratge documental amb el testimoni dels darrers moliners del molí de l'Alzina. Aquest molí ha estat escenari de diverses accions del Centre d'Estudis per tal de donar a conèixer la seva importància patrimonial, des de jornades de portes obertes, amb el viatge excepcional dels últims moliners, així com d'altres visites obertes a responsables de diferents administracions, ajuntaments, Consell Comarcal, Museu de l'Aigua de Manresa, Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa, Diputació de Barcelona, etc. Una cosa és funcionar com a centre d'estudis i promoure el coneixement del nostre entorn des de tots els àmbits possibles i una altra és publicar una revista informativa mensual. Per bé o per mal, els temps i la velocitat de la informació en un món que no és que sigui canviant, sinó és que canvia cada dia, ens han fet perdre bona part del sentit inicial de la revista. Els nous mitjans de comunicació digitals, les xarxes socials, fan que les informacions publicades al Brogit, quan apareixen al final de mes, ja gairebé són una biologia. És per això que ens cal fer foc nou, ens cal fer un nou Brogit. Fa ja gairebé 2 anys que li donàvem voltes a aquest canvi que avui us presentem. Per tant, us podem assegurar que hi hem reflexionat molt i ens hem plantejat moltes possibilitats. Fins i tot la possibilitat de deixar de publicar la revista i seguir treballant com a centre d'estudis. Però també ens vam adonar que el gran nexe d'unió per tal que tot això funcioni és precisament editar una revista. Per tant, quan ja vam tenir clar que calia continuar, que calia fer Brogit, el següent pas era decidir com fer-ho. I calia tornar als orígens, una revista supramunicipal, i calia tornar a picar les portes de Rellinars i de Marganell. Però i per què no anar una mica més enllà? Al llarg dels darrers anys hem tingut la sort de teixir moltes xarxes i contactes amb gent d'altres municipis. I ens calia contactar com no amb els amics de Monistrol de Montserrat, amb els amics de Vacarisses, i ser encara una mica més arriscats i veure què passava a la cara sud de Montserrat. Bruc, Collbató, Esparreguera, Olesa. Volem doncs compartir un territori ampli, l'entorn de la muntanya de Montserrat. És ben curiós de vegades que aquesta muntanya que compartim és a la vegada allò que de vegades ens separa. Des del Brogit apostem perquè la muntanya de Montserrat deixi de ser un mur infranquejable, però passar a ser un conjunt de mans entrellaçades. Fent un repàs dels anys de la seva amistat,
comprovar que havia fet molt pel seu poble. Es podia dir que havia fet tots els papers de l'auca. De fet, l'auca de Castellbell i el Vilar sorgí d'ell. Una anècdota d'en Masats, fent de tot, va ser quan el vaig dur en una entrevista que li van fer a TV3. Quan l'entrevistador, en Josep Maria Bas, li va preguntar què li faltava fer pel seu poble, en Masats va dir, ja amb una rialla a la boca, dur el penó a les figues de Maria. Però d'on li venia aquest voler saber de les coses? Ell mateix ho ha explicat a la presentació del seu llibre sobre el Mansuet. Cito textualment: des de la meva adolescència, que sempre m'ha tret el conèixer i saber els fets del passat del nostre poble. Pertanyent a aquelles generacions que se'ns ensenyava a escoltar i callar, no em quedava altre remei que aconseguir les primeres informacions emprant aquest procediment. Quan sortim de missa matinal, els homes i les dones feien rullant a la placeta de l'església, jo parava atenció a les converses llurs i quan sortien a parlar de fets ocorreguts molts anys enrere, procurava, seguint els consells de mossèn Ramon, aprendre almenys una cosa cada dia i posar-la ordenadament als calaixos de la calaixera que tots portem a dins nostre, per quan calgués fer-la servir i tenir-la a l'abast. Fruit de les seves investigacions, les podem veure en els diversos articles que feu Brogit, o els llibres que també va fer, el del Cremallera, el del Mansuet, el del Pere del Gall, el de la indústria tèxtil a Castellbell i el Vilar, així com incomptables col·laboracions a d'altres publicacions locals i de la comarca. Personalment recordo que el vaig conèixer a l'edat de 15 anys i d'això ja en fa 35. En aquella època ja buscava informació sobre el Cremallera i un bon dia, encoratjat pel meu pare, em vaig presentar a casa seva. Feia poc que tenia un ciclomotor i per mi era tota una aventura venir fins aquí a Castellbell i el Vilar. Instants després de trucar a la porta de casa seva, s'obrí i se m'aparegué un senyor tot ben vestit, amb les seves inconfusibles ulleres fosques, i em digué què se m'oferia. Jo, entre els nervis i la meva timidesa, li vaig dir que buscava informació de l'antic tren montserratí. Podríem explicar mil i una anècdotes del senyor Joan Masats, però el temps no dona per més. Avui li hem fet un petit homenatge, però també voldria tenir un sentit record pels que fa més de 40 anys s'engrescaren a engegar i mantenir durant tots aquests anys el Brogit. Gràcies a l'esforç de tots ells s'ha arribat fins al dia d'avui en què es presenta una nova etapa de la revista. Només em resta dir-vos, Brogit, per molts anys més i moltes gràcies a tots.